Nou vídeo pels mestres, però abans de que comenci la intro, dir-vos que estic superagraït pel suport que m'heu donat en aquest últim vídeo, tant en visualitzacions com a subscriptors. Milers de gràcies, m'heu fet comentaris preciosos i m'heu donat energia per poder fer un segon vídeo. Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria. El vídeo d'avui serà molt rapidet. Us vaig a presentar les tapes bombolla per al memoràndum. Inspirant-me en aquest concepte que tant hem sentit a parlar durant aquest estiu i també tan nerviosos ens ha posat com a mestres, també ho dic, doncs el que he fet ha estat crear una sèrie de subtapes o de tapes per al nostre memoràndum tant si el fem online com si el fem en paper. I amb quin disseny? Doncs amb bombolles. He fet servir un disseny molt senzill, visual, pràctic i realment que està contextualitzat amb els agrupaments que farem aquest curs. N'he creat varis. En aquest cas tenim el de l'alumnat, d'acord, el seguiment, però també tenim sessions d'avaluació, cadascú amb el seu color, perquè així ho puguem diferenciar millor. El calendari, i aquí podem posar el calendari del curs, dies de lliure disposició, etc. Cicles, on posem les reunions, els acords i els temes tractats en els cicles. He creat una que es digui altres, perquè així dic, potser hi ha algú que no es troba, que troba a faltar alguna i no s'hi sent representat, no? Per les que hi ha. Doncs dic, mira, doncs creo una que es digui altres i així doncs que la gent allà hi pugui posar el que vulgui, com un calaix de sastre. Claustres. Totes tenen el mateix disseny, l'únic que he canviat és el color, perquè sigui més visual la diferència. Coordinació, famílies, el seguiment de les famílies, el planning setmanal, que aquí no he fet encara la quadrícula setmana vista, però sí que ja he fet l'etapa, on anirà la programació setmanal. I projectes, per exemple. Doncs totes aquestes tapes bombolla les teniu en el Drive. He creat un Drive aquí, aquesta carpeta que es diu tapes bombolla, que ara us deixaré l'enllaç a sota d'aquest vídeo, a la descripció, ja sabeu, i directament feu clic i us els podeu descarregar. I com he dit abans, doncs no és que tingui un estil super mega elaborat, però és que jo volia fer una cosa senzilla, visual i pràctica. I almenys a mi m'agrada. Així que si algú més puc contribuir a ajudar-lo en aquest inici de curs tan complex, doncs mira, així li facilito la feina. Moltes gràcies per al vostre suport un cop més i ens veiem en un altre vídeo. Adeu, mestres! Maestro Luis, propuestas educativas para educación primaria.